joves estrangers no acompanyats que viuen en centres de primera acollida d'aquí al territori, i el que fem amb ells és alfabetització, estan fent un curs de català i també formació professional. Ahora mismo estoy haciendo dos cursos, uno de mecatrónica y el otro del català. Soc almohat, tinc 17 anys, visc a Piera, soc del Marroc. A Marruecos no hay futuro, ¿sabes? No hay trabajo para trabajar. Y también está un poco mal, porque no hay trabajo para ver dinero. Quiero trabajar, hago mi futuro, eso es mi sueño. Són nois que venen buscant un futur millor, que si no tinguessin una situació delicada no vindrien, perquè ningú deixa la seva família, ningú deixa el seu país per anar a un altre, per res. Es que no es fácil para dejar un hijo va solo, tiene 16 años, van a una patera, están muy preocupados. ¿En patera? En patera. Sí. Un día el mar. Un día la mar. Sí. Sí, es muy duro. A dormir afuera y cansado. I són nois que venen amb molta il·lusió i amb moltes ganes de fer coses. El que passa que quan arriben, la realitat és una altra, hi ha moltes traves i això les motiva molt. Però són nois que si es treballa amb ells, si la gent li dona oportunitats, les aprofita. Tengo que ir al curso. ¿Por qué estoy aquí? Para el futuro, tengo que hacer algo, ¿no? No es todo el día durmiendo, no voy a ganar nada, ¿sabes? Realment existeixen pocs recursos per a aquests joves, no? I qualsevol via de formativa que se'ls pugui oferir, doncs la valoren molt bé. Això per ells és el nou mas, poder aprendre una formació i aprendre un ofici, no? I el fet que hagin començat a fer aquest curs, a nivell d'actitud els ha canviat molt. Han adquirit molta més responsabilitat, molta més autonomia i hi ha hagut un canvi molt positiu. Són nois que s'han aixecat, que han vingut cada dia, que no han tingut faltes i que s'han compromès amb el projecte que se'ls ha presentat. I això és molt positiu. L'assistència ha estat molt bona i les ganes d'aprendre espectacular. Molt bé, jo penso que s'ho mereixen molt, estic molt orgullosa. Sí, que estic contenta. Per què? Perquè no tenía ningún título. Cuando acabo ese curso voy a hacer otro curso nuevo, ¿sabes? Voy a aprovechar ese tiempo que tengo ahora, ¿sabes? Es un noi que ha tingut molta autonomía y ha fet molt d'esforç durant aquest any y amb el temps que li queda per fer 18 també estava ficant molt d'esforç, així que el que es mereix és que tot li surti bé i tingui un bon futur.